la policia investiga Íñigo Errejón per tres presumptes delictes d'assetjament masclista a Elisa Moulià. Després que Errejón ha dimitit de tots els seus càrrecs, la líder de Sumar, Yolanda Díaz, s'ha tornat a pronunciar sobre el tema, aquesta vegada no com a líder de la formació d'Esquerres, sinó com a vicepresidenta del govern central, mostrant el seu suport a totes les dones que han fet un pas endavant i han formulat les denúncies. A todas las mujeres que han dado un paso adelante y han formulado las denuncias que han formulado, creo que no solamente hay que apoyarlas, que por supuesto, sino que hay que acompañarlas en todo lo que sea menester. Como vicepresidenta del Gobierno de España, desde luego toca ahora, sí, escuchar a esas mujeres y acompañar. Tot just conèixer-se la dimissió, des del PP han carregat contra la líder de la formació, a la qual acusen de conèixer el cas i d'amagar-lo. El coordinador general del PP, Elías Bendodo, acusa Sumar de complicitat. Tiene toda la pinta que lo sabían y lo taparon. Y si lo sabían y lo taparon, eso se llama complicidad. I des de Más Madrid, la que era la seva formació política, també han sorgit veus crítiques. Mònica García, la portaveu del partit i ministra de Sanitat, ha reconegut que no han fet prou en aquest cas i ha qualificat d'horrorós i demolidor el comportament de l'exdiputat. Amb tot, Íñigo Errejón afirma que dimiteix pel desgast de la seva salut física i mental i ha admès comportaments tòxics per la seva part. A la carta publicada a les xarxes socials també reconeix errades que diu espera reparar amb la seva sortida.